Aquest videojoc recrea l'alberg In-Out de Barcelona, on el 90% dels treballadors són discapacitats. El joc els facilita la feina. Els ajuda a fer entrenament, a entrenar-se per a la seva professió, que en aquest cas són tasques de neteja. Primer, a aprendre a memoritzar els protocols de neteja, però també a prevenir possibles situacions de risc laboral. És un dels projectes que s'han presentat en les jornades sobre inclusió i ciutat de la UPC. Aquesta universitat forma part de l'espai d'inclusió del districte de les Corts, que busca crear sinergies entre entitats de tot tipus per millorar la vida de les persones amb discapacitat. El resultat s'ha presentat a les jornades. Afavorir, sobretot, que emergeixin idees noves de trobades de gent que normalment no es troba. I, per tant, avui tenim unes 60 persones del campus, d'investigadors, treballadors, tenim també gent de fora, gent del barri. La Fundació CIM, també de la UPC, ha presentat diversos projectes. Un exemple n'és aquesta cadira. Aquesta cadira ha estat dissenyada per tenir, per ser capaç, mitjançant aquesta palanca, d'activar-la i crear un sistema d'engranatges que permet les rampes pujar-les amb més facilitat dins de la via pública. Fer recerca, fer formació en aquests àmbits amb un ànim social, doncs és quelcom clau, perquè hi ha molts mercats que podríem assistir. Durant les jornades també s'han aportat idees per millorar l'accessibilitat a les Corts, tot per fer de la ciutat un espai més inclusiu.